totes, com esteu? Tenia moltíssimes ganes de tornar a trobar-me amb vosaltres. Vos salude Tomàs, Sergio, Mireia, Michel, Mar, Lucía, Anna, Aitor i Aitana. Espero que estigueu molt bé este dissabte per la nit. Enhorabona, som uns feiners i feineres, heu fet una feina excepcional que avui comentarem. I vos recorde que avui dos de vosaltres sereu malauradament eliminats i ja no continuareu en el concurs. A més, també vos dic que avui mateix vos diré el segon repte que haureu de fer i tindreu fins dimarts a les 12 de migdia per entregar els vostres vídeos dimecres per la nit i serà una nova gala com aquesta en la que el jurat vos avaluarà i tornarà a eliminar alguns o algunes de vosaltres. En primer lloc, m'agradaria moltíssim presentar-vos al jurat, que ja vos vaig presentar en l'anterior vídeo, però volien presentar-se per ells mateixa. Soc Emma Tomàs, periodista i creadora del canal de YouTube Diàlegs. Ara em podeu veure al programa A Córrer, d'Apunt, i també al canal de YouTube Diàlegs, com he comentat, on cada setmana entreviste a diferents protagonistes valencians i on també m'acompanyen Natàlia Medina, Enrique Ferrer i José Javier Jiménez, un canal que m'ha permès formar part de la comunitat Valentubers creada per Rosella Espinós. Hola a totes i tots, soc Teresa Escutia, docent especialista de música en escoles de primària i, a més, una gran enamorada de la creació de contingut audiovisual. Amb això vull dir que conec el llenguatge, també tinc el meu canal de YouTube, conec els programes d'edició, el procés de creació i amb això dir-vos que estic molt il·lusionada de formar part del jurat i de conèixer el vostre talent per poder-lo donar a conèixer a tot el món. Molta sort i ens anem veient. Bueno, jo sóc Sergi Pau, un dels membres del jurat d'Ara Talent junt amb Teresa i Emma, i res, presentar-me dient que estudio tercer de periodisme a la Universitat de València, soc redactora a la revista Valentubers i a més tinc una secció a YouTube d'aquesta revista, Valentubers, que es diu Xerrem en Pau, en la que tractem efemèrides o dies internacionals i mundials, reivindicant la seva importància perquè molts d'ells estan com oblidats o estan en la sombra, i d'aquesta manera tractem amb experts o gent relacionada amb aquests dies perquè aquests dies no caiguen en l'oblit i, a més, per a que es reivindiquen i es mostri tota la feina de tots els que estan darrere. Moltíssimes gràcies, Teresa, Emma, Sergi, pels vostres vídeos de presentació. Ara ja vos coneixem un poquet més. Concursants, el jurat ha rebut els vostres vídeos, així que anem a veure-los tots junts. Anem allà. Show you the place I love. Hey Delilah, what's it like in New York City? I'm 1,000 miles away, but girl, tonight you look so pretty, yes you do. Times Square can shine as bright as you, I swear it's true. Hey Delilah, don't you worry about the distance, I'm right there if you get lonely. Give this song another listen, close your eyes. Listen to my voice, it's my disguise, I'm by your side. Oh, it's what you do to me. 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 What you do to me. 1,000 miles seems pretty far, but take a planes and train and cars. And what to do if I had another way? The light
Delilah, I can promise you that by the time we get through, the world will never ever be the same. I'm just to blame. Oh, what you do to me. Y hoy por fin se ha dado la noticia. Tras la comparecencia de esta tarde, Pedro Sánchez ha confirmado que la cuarentena finalmente ha terminado. A partir de hoy, todas las personas podrán salir a la calle. Después de más de 40 días de reclusión, el Ministerio de Sanidad ha considerado seguro dejar a los niños y mayores pasear y frecuentar los lugares públicos. Se espera que a partir de mañana los comercios y las empresas reanuden su actividad de forma normal. Es momento de reuniones de todas las personas que por fin pueden encontrarse con sus familiares, seres queridos y amigos. I wanna show you the place I love. Una cena con amigos, un beso cada mañana, de gastarlo en cosas simples que parecen muy complejas. Cumpleaños infantiles, sonrisas de oreja a oreja, vacaciones en la playa, con verbenas en las plazas y brindar por esos días que nos quedamos en casa. I wanna show you the place I love. Do you ever feel like a misfit? Everything inside you is dark and twisted. Oh, but it's okay to be different, 'cause baby, so am I. So am I, so am I, so am I. Can you hear the whispers all across the room? You feel her eyes all over you like cheap perfume. You're beautiful, but misunderstood. So why you tryna be just like the neighborhood? I can see it, I know what you're feeling. So let me tell you about my little secret. I'm a little crazy underneath this, underneath this. Do you ever feel like a misfit? Everything inside you is dark and twisted. Oh, but it's okay to be different, 'cause baby, so am I. So am I, so am I, so am I. Do you ever feel like an outcast? You don't have to fit into the format. Oh, but it's okay to be different, 'cause baby, so am I. So am I, so am I, so am I. Oh, so dress so fancy, like Sid and Nancy, yeah. Walking killer queen, gotta keep on kissing. So baby, come pass me a lighter, we're gonna leave 'em on fire. We're the sinners and the blessings. I can see it, I know what you're feeling. So let me tell you about my little secret. I'm a little crazy underneath this, underneath this. Do you ever feel like a misfit? Everything inside you is dark and twisted. Oh, but it's okay to be different, 'cause baby, so am I. So am I, so am I, so am I.
Algú s'ha donat compte que en situacions com aquestes el cap se te divideix en dos, se te parteix en dos? És que el meu cap, ara mateix, jo en el meu cap tinc dos idees difuses, però tinc dos idees oposades totalment. Per una banda, tinc una idea de futur, de sensacions bones, de que això sols durarà 2 mesos i que dins d'un temps estaré en un futur pis de València estudiant enginyeria informàtica tan tranquil·lament, amb el meu pla de futur i tot superbé, i que durant 2 mesos no hauré pogut prendre les birres i així de festa amb els meus amics, però que mira, al final tot ha acabat bé, en uns mesos s'ha solucionat i ja podem fer vida totalment normal. Però és que d'altra banda me ve una idea que és que cap la possibilitat de que en tot l'any, tot el que queda l'any, no hi hagi ningú concert més, no puc anar a ningú festi més, no se faci ningú festi en tot el que queda d'any. És que de veritat, en parells de boixos, és que no podré ni celebrar amb els meus amics el final de batxiller, que tu saps el que és batxillerat científic, vull celebrar-ho amb tots els meus col·legues de classe i no es podrà celebrar. Per què? Perquè està el confinament este. És que al final em donen ganes de pegar-me un tir. Si és que fixa't tu com abans no valoràvem les coses, o sigui, abans jo estic a 3 minuts des de ma casa caminant per a posar-me davant del mar Mediterrani i veure l'horitzó, i sols necessitava això per estar tranquil, caminar un poquet. Calla ya, que lo que a nosotros nos interesa es saber com fer selectivitat. Pues abans explicamos com fer la selectivitat online. Com us podeu fixar així, veu una cara d'estar 3 mesos fent classes online i teniu un careto impressionant perquè davant de la pantalla esteu molt de temps, val? Però teniu que estar feliços. Per què? Perquè ahir vau estar jugant a l'ordinador online tot el rato amb els vostres amics dibuixant en el pinturillo fins a les 3 del matí. Esteu feliços, teniu que anar a l'examen happy. Imagineu que el vostre ordinador, com veieu, està en el comedor. Vale, pues de camí cap al comedor vull veure-vos feliços, vull veure-vos preparant-vos les xuletes en el mòbil, vull veure-vos preparant el pòsit per a ficar-lo darrere de la pantalla, vull que estigueu preparats per l'examen, qualsevol detall. Que avui no s'ha mort ningú pel coronavirus, que avui no s'ha mort ningú, que teniu que estar feliços, anem a replenar un qüestionari online. Una vegada arribeu allí, teniu que comprovar que estigueu els vostres amics ja preparats en Skype i WhatsApp web oberts al vostre ordinador. Per què? Perquè aneu a passar-vos totes les respostes, aneu a copiar-vos de forma molt fàcil i teniu que tenir tot preparat, perquè pot ser que el professor vos demani compartir pantalla a la webcam, però vosaltres aneu a tindre tot pensat ja. Vosaltres sou els putos hackers, vosaltres sou els que sabeu d'ordinadors, penseu que els que van estar en la videollamada de Skype, esta gent són el vostre team, ells vos van a dir les respostes, vosaltres aneu a passar les respostes a ells, sou tots un grup, una pinya. I recordeu, no abandoneu l'examen fins al final, perquè imagineu-vos que l'examen dura 90 minuts, val? I vosaltres en el 85 ja ho heu acabat. Però què pot ser? Que algun amic tinga una pregunta per a vosaltres, i si vosaltres vos aneu, què us passa? Que no se la podeu respondre. I si vos esteu pixant, vos pixeu damunt, i si vos esteu cagant, doncs agarreu el mòbil i voleu al bany, perquè sempre pot passar alguna cosa, sempre se pot caure la web, tenim que esperar fins a que se tanque, fins a que l'examen acabi concluït totalment per temps, sempre pot passar alguna cosa tècnica i nosaltres tenim que estar preparats. I ara sí, un detall important. Quan acabeu el qüestionari, no s'ho teniu que enviar per document escrit directament a la web. Tampoc s'ho teniu que enviar en el Word, tampoc. Lo que teniu que fer és enviar-se-ho per PDF. PDF, per què? Perquè pot ser que el professor sigui un tio raro que utilitza LibreOffice, pot ser que el tio sigui un rata i a banda d'utilitzar LibreOffice també pugui utilitzar el puto Drive i potser no t'obri el document que tu l'has passat en PDF, tot se va a obrir. Demostreu-li qui sou, demostreu que sou del 2002, demostreu que tot va anar com cagalló per sèquia, che. I wanna show you the place I love. Diario de Sergio. Perdón. Día 253 de la cuarentena. Pedro Sánchez ha prolongado la cuarentena 15 días más. Esto es un cachondeo ya. He decidido grabar cómo me siento, ya que vivo solo y necesito algún lugar para expresarme. No tengo contacto con nadie. Pago el piso porque soy tiktoker y me va bastante bien. Pero en este punto el dinero no se compara con el abrazo de una madre, el beso de tu pareja o incluso los capones de tus amigos. No salgo, solo para comprar. Es mi único momento donde puedo socializar mínimamente. Pero no me sale. Lo he olvidado. Creo que estoy acostumbrado al lenguaje tiktoker. La gente se asusta y piensa que le hablo en otro idioma. Estoy desesperado. Se me acaba la esperanza. Quiero salir de aquí. Quiero reír. Quiero bailar. Quiero sentir.
Mi esperanza se acaba junto a cada día que pasa. ¿Qué pasará? Esa es la pregunta. Yo lo veo todo muy negro. ¿Qué? ¿Qué dices? Déjame decirte que eres un iluso. ¿Te piensas que 300.000 seguidores en Instagram van a hacer que me sienta menos solo? ¿Acaso te piensas que van a venir aquí uno a uno a darme un abrazo para que me sienta mejor? ¿Te piensas acaso que me van a conocer a mí esos de solo grabar vídeos de 15 segundos? Alfred, está muy bien que seas positivo, pero por favor, no seas imbécil. No digas tonterías. ¿Cómo que la esperanza es lo último que se pierde? Alfred, lo sabes bien. Mi esperanza se acabó cuando el presidente alargó la cuarentena 15 días más. Me estoy volviendo loco. ¡Tú no lo entiendes! Eres un puto peluche. Sin emociones, sin nadie que amar, sin amigos. Es puro algodón. Lo siento. Es que últimamente estoy muy nervioso, tío. Siempre has estado ahí, apoyándome, eres un amigo. Y yo te digo esta mierda. ¿Quién anda ahí? ¡Rápido, Alfred, escóndete! ¿Hola? ¿Hay alguien? Sé fuerte, abuelo. Lo mejor está por llegar. Aguanta un poco más. I wanna show you the place I love. El color verd naranja. El blau claret. És el verd. És el roig. la meva nòvia i quedar en els amics i anar a un bar a fer-me una cervesa y estar del chill. A mis amigos, a mi familia y ver a la gente que me importa y quiero. Jugar a futbol sala i fer partit. Was ich am meisten in der Quarantäne wegen Corona vermisse, ist, dass ich mich nicht mit Freunden treffen kann, aber auch, dass ich nicht zur Hochschule gehen kann und so alles daheim lernen muss. Són els meus fills i els meus drets. És jugar amb els amics. Always being out with my friends and have the opportunity to see my friends here in Spain and miss my friends from London too. Encara que no sé si podrà fer, és viatjar o anar a alguna caleta y tirarme al mar de cap. Supongo que será, pues eso, hacer lo que más he hecho de menos, volver a quedar con mis amigos, familiares y ver a las personas que me importan. És anar a la platja de Gandia y comprar Chips. Und was ich als erstes mache, wenn diese Zeit vorbei ist, ist mich mit Freunden treffen, mit ihnen dann in eine Bar oder sowas gehen. Serà ajuntar-me amb tota la meva família i els meus millors amics. És anar a un parc a jugar amb els amics. When this is done, I hope I can go back to the UK and move to my new apartment and just start my life again. I es preguntareu, a partir d'ara què? De vegades ens sentim tan frustrats per trobar una idea que necessitem empapar-nos d'històries i de visions d'altra gent per poder imaginar i per poder crear.
Les històries que heu visionat abans són les històries que m'han recobert de nova energia i de noves idees. Dibuixar, de vegades, és una via d'escape ben forta per a mi, i vaig pensar, per què no plasmar tot allò que aquestes persones m'han arribat a transmetre? I així ho vaig fer. En primer lloc, apareixen cel·les. He volgut crear una metàfora entre la situació actual, que representa el confinament, i la llibertat, que és conforme voldríem estar. Els colors, el verd, el roig, el blau, el taronja i el morat, equivalen als colors de les històries contades, aquells colors que més esperança i il·lusió els transmeten. La forma abstracta, pintada de groc, amb llàgrimes als ulls, em representa a mi, com a mera espectadora d'aquest circ dolent, ple d'anhels, de desitjos, pors, records, horitzons, temps de nous canvis. Aquests sentiments queden reflexats en els xicotells dibuixos de dins de les cel·les. Dalt de tot, hi ha un mar vestit de cel que ha pogut lliurar-se de les cel·les que el feien presoner. I finalment, el dibuix ens queda dividit en dos meitats, la colorida, amb il·lusions, ganes de canvis, i la grisa, plena d'incertesa i por. Hoy, los datos de la enfermedad reflejan una nueva subida en el número de casos y de fallecidos. En las últimas 24 horas han muerto 440 personas. Es, como ven, el cuarto día de subida consecutiva. Y ya hemos superado la terrible cifra de 22.000 fallecimientos. 22.000 fallecimientos oficiales. Hay más de 213.000 positivos y los pacientes curados ya alcanzan la cifra de 90.000. Buenos días, bienvenidos a Diario de una Pandemia, hoy 23 de abril de 2020. Hoy vamos a analizar cómo está la situación global, cómo está afectando esta pandemia, este confinamiento a todo el mundo, ya que esto ha afectado a todos los países por igual. Yo pienso que hay que valorar también la situación con positividad. Vienen tiempos de pensar, de cuestionarse hacia dónde vamos, de avanzar, de superarnos, de ordenar nuestro interior, para cuando podamos volver a nuestra rutina, a nuestra vida cotidiana, ser muchos más fuertes. También yo creo que esto nos sirve para darnos cuenta de que somos mortales, de que un virus o cualquier situación nos puede dejar en fuera de juego, y también ser más amables y más cariñosos con nuestros seres queridos, ya que cuando los tenemos, cuando día a día podemos abrazarlos, darles un beso, no lo valoramos, y hoy en día yo creo que se va a valorar mucho más. También hay que ser positivos de cara al futuro que tenemos por delante, hay que ir a él con fe y con esperanza, la misma que tienen los sanitarios, por ejemplo, cada vez que van a su puesto de trabajo, a salvar vidas, ya que si no tuvieran esa fe y esa esperanza no irían y la catástrofe sería mucho mayor. Entonces eso es de valorar. También pienso que estamos como en el principio de una carretera, cuando vas a hacer un viaje, en la cual solo ves el horizonte, pero si no tienes claro a dónde vas a ir, a dónde vas a hacer ese viaje, no llegas a ningún lado, ¿no? Y vislumbrando ese horizonte, pues al final, con un destino y unas ideas claras, siempre llegas al lugar donde esperas llegar, y esta situación considero que es parecida, ¿no? Bueno, he escrito un poema para reflejar un poco lo que he dicho, el análisis, que opino que se asemeja bastante y puede reflejar muy bien los sentimientos y demás que la gente puede tener en este confinamiento. Nuestros ojos hablan por sí solos, las lágrimas se explayan, mientras vemos a nuestros seres queridos a través de una pantalla. Ya no hay abrazos, se alzan las murallas, estamos heridos, sin entrar en batalla. Los hogares se han convertido en nuestra trinchera, donde permanecemos a recaudo de toda esta marea. Los bares nos lloran, se preguntan dónde están, esas almas libres que alegraban la ciudad. Mientras la primavera sigue avanzando, el sol sigue saliendo, las aves siguen cantando, las hojas siguen creciendo y recuperan el terreno, que nosotros los humanos le hemos ido cogiendo. El mar se va calentando y se siente triste, pero ve que este año nadie va a ir a bañarse a los arrecifes. Tranquilos pequeños, todo pasará. Y en un abrir y cerrar de ojos, todo volverá a la normalidad.
Muchas gracias, espero que os haya gustado. Adivina quién soy. Estoy de espaldas, me quieres ver y no puedes. Adivina quién soy. Adivina quién soy. Se te hace infinito intentar descubrirme. Adivina quién soy. Adivina quién soy. Siempre cambio y a veces te preocupa no volver a verme. Ni a mirarme. Es imposible rendirse. Hay cartas que me leen y tú siempre persistente. Adivina quién soy. Adivina quién soy. ¿Quién soy? Qui soc? ¿Quién soy? Adivina quién soy. Porque es posible que al final nunca lo sepas. Pero me querrás siempre a tu lado. Adivina quién soy. Aunque a veces intentes ignorarme, yo siempre estaré contigo. Ya sabes quién soy. It's time to leave her behind and rewind to feel alright. We might not be in time, but remember, at least we have tried. You should look beyond this sea. Maybe this way you will feel all the future things that we will see. If we could go back to the start, we will have a chance to realize and step aside and never hide. It's you, the one I knew. You'll change and become somebody new. It's you who has to change the point of view. And you should look beyond the sea. Maybe this way you will feel. We could go back to the start. We will have a chance to realize. Maybe it's time to leave it behind. We run and feel alright. We might not be in time, but remember, at least we have tried. You should look beyond the sea. Maybe this way you will feel. If we go back
only you could feel all the future things that we will see. If we could go back to the start, we would have a chance to realize and step aside and never get hurt. Quins vídeos, quin nivellàs, haveu fet un treball excepcional de veres, però jo no trie les vostres valoracions, sinó que és este jurat de 3 persones. Em calle ja perquè estareu desitjant saber qui continua i qui no en el concurs. Ahí van les valoracions. Show you the place I love. Mar, eixe joc que ens has regalat de lo abstracte amb la realitat, com cada color representa cada un dels desitjos i els anhels que tenim totes les persones confinades a casa, i també com també representes el color de la llibertat, eixa esperança que totes tenim i que deixes un missatge molt positiu de que podrem amb tot, i clar que podrem amb tot, com tu podràs amb aquest Ara Talent que hem decidit que continues sorprenent-nos una setmana més en este concurs. Bé, Lucía, no vull allargar-ho massa perquè quan acabes de veure un treball i el pensament que et queda és vull veure més, és que jo crec que és una proposta molt vàlida per a passar a la següent fase. Enhorabona. Bé, la proposta que ens presenta Aitana amb el seu ukelele i la seva cançó que ha creat per aquesta primera fase d'Ara Talent ens ha sorprès molt el jurat. Considerem que és una obra musical molt potent, molt original i a més molt creativa, ja que totes les persones no podem crear una obra musical i més amb un ukelele i amb una veu tan bonica com és la que té Aitana. D'aquesta manera el jurat ha dit que Aitana continua en Ara Talent. Enhorabona. Mireia, una idea molt original i molt creativa, captant aquest missatge d'esperança, el trobar a faltar que tenim ara totes les persones a casa, que trobem a faltar als nostres familiars i com ho transmès a cada fotografia. Això sí, esperàvem fotografies teues, però bé, el temps que heu tingut ha sigut molt breu i la idea molt original, igual que també ens ha sorprès moltíssim el teu vídeo de presentació. Ens ha encantat. Jo crec que amb això hi ha motius suficients per a dir-te de part del jurat que continues una setmana més i passes a la segona fase. Tomàs, després que el jurat veiera la teua proposta i la debaterem, hem arribat a una conclusió i és que pot ser el concepte d'esperança que ens has presentat se'ns ha quedat una miqueta plana. Amb això vull dir que potser t'haurà ajudat a donar-li un poc més de dinamisme i mostrar-nos aquests registres que segur que tens com a actor que eres. Sentim dir-te que no passes a la següent fase i desitjar-te molta sort. La perspectiva que ens presentava Anna d'Horitzó i Esperança ens ha sorprès molt el jurat. Es nota que has posat entusiasme en allò que ens has presentat. No obstant això, sí que volem remarcar que les imatges que has utilitzat per a aquesta creació no tenen la qualitat que esperàvem, és a dir, es veien molt pixelades. Sabem que això pot ser per la falta de temps que heu tingut o per la rapidesa que heu hagut de fer aquesta primera creació per a la primera gala. I res més, ho tenim en compte, però també volíem traslladar-vos aquest missatge per a que tingueu en compte ara que aneu a tindre un poc més de temps que cuideu l'estètica. Res més, enhorabona perquè el jurat ha decidit que continues en Ara Talent. Aitor, parodiar una paròdia d'un vídeo de YouTube, com ha sigut el vídeo d'Ibai sobre la selectivitat, no t'ho aconsellem. Esperem que en les pròximes setmanes no ho facis, ja que tant l'edició com aquesta postproducció que has fet ens ha encantat moltíssim. Pensem que amb el poc temps que heu tingut ha sigut un gran treball i per això res més a dir, el jurat ha decidit que continues i que passes a la segona fase. Sergio, a la teva proposta desprens entusiasme, vitalitat, es nota que t'agrada el que fas i la veritat és que el jurat ha arribat a una conclusió i és que ens has agradat a tots, ens ha agradat la teva proposta, creativa, original i felicitats, passes a la següent fase. Igual la visió que ens presentava Michelle d'Esperança i Horitzó amb el seu vídeo Quién soy no ens ha acabat de convèncer del tot el jurat. No obstant això, el jurat sí que ha vist que el guió, la música i tots aquests plànols s'adaptaven en conjunt del que ens volies transmetre.
malauradament hem vist que la teua proposta o la teua creació audiovisual no s'adaptava a la qualitat que mereixia aquesta primera gala de la Talent. Per això, ho sento molt, no passes a la següent fase. Ahí estan les valoracions del jurat, Michel i Tomàs. Malauradament no continueu en el concurs. Us sent moltíssim, moltíssimes gràcies per participar-hi, per al que necessiteu, així estem. Enhorabona també a tota la resta de la gent que sí que continua. Vos recorde que teniu fins dimarts a les 12 de migdia per entregar els vostres vídeos. Ahí va el repte d'esta setmana. Les paraules són solidaritat, compromís, suport, amistat i amor. Endavant, concursants. Dimecres per la nit rebreu un nou vídeo en les vostres valoracions. Recorde, fins dimarts a migdia, 12 de migdia. Adeu, continuem en el concurs i ens veiem dimecres per la nit. Adeu!